Els propers 10 anys, la població del Garraf major de 65 anys augmentarà un 38% respecte a les dades actuals. El 2033 s'espera que al Garraf hi hagi 38.000 persones més grans d'aquests 65 anys, 10.000 més de les que hi ha avui dia. El Consorci Sanitari de l'Alt Penedès i el Garraf alerta que cal treballar en coordinació per evitar que el sistema hospitalari quedi desbordat de pacients. El sistema sanitari creu que cal fer un esforç per prevenir malalties i coordinar serveis, i aquí la tecnologia hi ha de jugar un paper clau. És una de les dades i de les demandes que s'han recollit avui a les jornades Garraf Comarca Cuidadora del Consell Comarcal del Garraf, que ha plegat la comunitat que treballa i treballarà en el futur pel benestar social al territori. Què tal com estan les primeres passes que van fer-se per postular el Garraf com una comarca cuidadora? Van ser el 2018 amb el projecte PECT amb fons europeus, que 2 anys després es va batejar amb el nom d'envelliment actiu, saludable i dependència, i que a dia d'avui es troba ja a la seva segona fase. En parlarem de seguida en aquest informatiu de divendres, on també mirarem cap a l'horitzó de sostenibilitat que planteja la Universitat Politècnica de Catalunya. La UPC de Vilanova ha plantejat una política més ambiciosa per afavorir la transició energètica als seus centres. Així ho ha aprovat recentment el Pla Sostenible 2030 de la UPC, que inclou, per exemple, la instal·lació de plaques fotovoltaiques a molts terrats dels seus edificis. I un dels primers a tenir-les és l'edifici principal del campus de Vilanova. Els 136 mòduls fotovoltaics generen ara mateix un 40% de l'energia que necessita l'edifici. La instal·lació té una finalitat pedagògica, ja que serveix també perquè els alumnes coneguin com funciona i les seves característiques. L'Associació de Veïns del Prat de Vilanova i la Geltrú reclama el camí pedalable de la costa del Garraf, que fa anys asseguren s'ha promès al barri. En una carta oberta al govern, l'entitat demana que, més enllà dels senyals que l'anuncien, hi hagi un tram real paral·lel a les vies del tren que estigui adequat per a vianants i ciclistes. Lamenta que ni en sentit Vilanova ni Cubelles el camí tingui continuïtat. També denuncien la degradació que pateix el pont de vianants sobre les vies, que voldrien que es reobrís, i el mal estat d'alguns carrers pel que fa a les fal. I Vilanova ha reconegut empreses, institucions i entitats que han destacat durant el 2021 per la seva activitat en el marc de la 9a Nit del Comerç i el Turisme, una cita que vol ser també un punt de trobada del sector. La nit d'enguany ha posat èmfasi en el paper d'aquests negocis i projectes que han viscut un parell d'anys molt difícils en el marc de la pandèmia de la Covid, adaptant-se a les restriccions de cada moment, amb premis a la innovació, la sostenibilitat o a la projecció de ciutat. Visit Vilanova, l'Associació Comercial Viu Comerç i el Gremi d'Hostaleria de la ciutat han estat també guardonats. I són les veus dels prop de 500 alumnes de 6 instituts de Vilanova que han participat enguany del projecte Cantem, un projecte pedagògic pel foment de la música entre alumnes de secundària i que s'ha treballat durant tot el curs acadèmic. L'Auditori Eduard Toldrà ha acollit aquests dies els concerts de cant coral, on l'alumnat ha pogut posar en pràctica tot el que han après, experimentant amb composicions d'arreu del món, sota la direcció artística d'Isabel Pla. La previsió pels pròxims anys és que la població del Garraf s'envelleixi molt. De fet, la previsió és que la franja de més de 65 anys sigui un 40% més alta d'aquí a l'any 2033. D'entrada, això pot representar un problema de recursos assistencials i hospitalaris, i per això s'està fent un especial èmfasi a desenvolupar eines tecnològiques que facilitin l'assistència a les persones dependents i estalviar al màxim les visites als especialistes. En els propers 10 anys, la població del Garraf major de 65 anys augmentarà un 38% respecte a les dades actuals. El 2033 s'espera que al Garraf hi hagi 38.000 persones majors de 65 anys, 10.000 més de les que hi ha en l'actualitat. El Consorci Sanitari de l'Alt Penedès-Garraf alerta que cal treballar en coordinació per evitar que el sistema hospitalari quedi desbordat de pacients. En aquest sentit, el sistema sanitari creu que cal fer un esforç per prevenir malalties i coordinar serveis. I aquí la tecnologia ha de jugar un paper clau. I sobretot que la gent,
estigui el més possible dintre de lo que és la comunitat i el que és el seu domicili, que no en el nivell assistencial, que no quedi més remei que anar-hi. La tecnologia ajudaria moltíssim en aquesta fase, igual que no ens imaginaven el que seria fa 20 anys el que era l'smartphone, i en aquest moment és una eina que pot anar molt bé per tot això, però a més de la tecnologia és sobretot la coordinació i la integració de les diferents capes de serveis per donar servei a la població. Un dels projectes en aquest àmbit que s'està treballant des del Garraf l'estan preparant des de Neàpolis. El programa Infermeria Connectada permetrà fer una prova pilot a la residència dels Josepets. El personal d'infermeria podrà connectar-se telemàticament amb els especialistes i evitar així algunes visites físiques. Personal d'infermeria que estigui a la residència Josepets, doncs a través d'un dispositiu, ja sigui un mòbil, una tauleta o unes ulleres especialitzades per aquest tema, que pugui transmetre les imatges a distància amb un expert remot. En aquest cas, per exemple, si és per un tema de tractament de pell, doncs hi hauria un dermatòleg a l'altra banda, i llavors pogués fer una valoració en temps real amb el tractament que s'ha de fer. Des de fa més d'una dècada, de la UPC de Vilanova i la Geltrú ha obert una línia d'investigació per aplicar la tecnologia als malalts de Parkinson. Fruit d'això va néixer StatOn, un dispositiu únic al món per la monitorització de les fluctuacions motores associades a la malaltia del Parkinson. El dispositiu ja està consolidat i a hores d'ara es treballa en un projecte a nivell europeu que pugui coordinar tots els serveis que requereix un malalt de Parkinson. Però hi ha tot un altre pila de serveis complementaris, com són els serveis fisioterapèutics, els serveis relacionats amb salut mental, els serveis relacionats amb cuidados pel dia a dia. Tot això és tot el món al redor del pacient de Parkinson necessita molts tipus de professionals diferents. Si aconseguim una plataforma en la qual tot això estigui integrat, facilita molt bé la vida d'aquestes persones i dels que estan propers a ells. Són exemples de com la tecnologia pot ajudar les persones amb dependència i que han estat desenvolupats des del Garraf. Però no són els únics. A través de l'Institut de Robòtica per la Dependència s'està treballant en el projecte Never Alone, que permet als usuaris tenir un dispositiu que els fa d'assistent. Projectes com el de la Universitat Politècnica de Catalunya, que han de permetre millorar la qualitat de vida de les persones grans, s'han presentat avui a la jornada Garraf Comarca Cuidadora, que, organitzada pel Consell Comarcal del Garraf, ha plegat la comunitat que treballa i treballarà en el futur pel benestar social al territori. La trobada d'avui ha reunit persones expertes, institucions socials i professionals de la salut, la dependència i els serveis socials, que han reflexionat i han presentat projectes pràctics de la tasca que s'està realitzant a dia d'avui a la comarca. Les primeres passes que van fer-se per postular el Garraf com una comarca cuidadora van ser el 2018, quan a través d'uns fons europeus el Consell Comarcal i els 6 ajuntaments de la comarca van crear el projecte PECT, que 2 anys després van rebatejar amb el nom d'Envelliment Actiu, Saludable i Dependència, i que ara es troba a la seva segona fase. A la jornada d'avui ha participat la secretària de Benestar Social de la Generalitat, Maria Dolors Rosinés, que ha avançat que el departament té previst destinar gairebé 400 milions d'euros dels fons europeus Next Generation a polítiques que contribueixin a millorar la qualitat de l'atenció i la salut de les persones. Una convocatòria que concorrerà al Consell Comarcal del Garraf per poder tirar endavant alguns dels projectes que vol desenvolupar en aquesta línia. Vam signar un conveni amb el Ministeri de Drets Socials i Agenda 2030 i tenim 397 milions. Vam signar el desembre de l'any passat i són 3 anys, però que podrem executar fins a l'any 2026 amb totes aquestes línies d'actuació que deia, més d'inversió, més de noves tecnologies, més de projectes d'innovació i d'atenció directa a les persones. El que estan fent, com deia, doncs va molt alineat, no? Tant pel que fa al tema de les noves tecnologies, a la part d'innovació, no? A la part de més científica i per tant de relació amb el món universitari, aquesta xarxa, no, que nosaltres sempre demanem, no, també de clústers, no, de la col·laboració pública-privada, sí, a priori puc dir que encaixa. Està clar que els fons europeus són una oportunitat que nosaltres tenim l'objectiu i l'obligació d'intentar no deixar passar de cap de les maneres i treballarem intensament fins al final per ser el màxim d'assertiu possibles en poder tenir les màximes opcions a ser un dels projectes, doncs, que sigui beneficiaris d'aquests recursos econòmics
risc. Per tant, nosaltres estem fent aquesta feina de cuina molt important i, evidentment, intentant teixir les complicitats necessàries amb les administracions superiors perquè ens ajudin i acompanyin a dir si aquest camí no l'esteu acabant de fer recte, aneu per aquí o aneu per allà. Però, claríssimament, la voluntat és presentar-nos i decidirem com i de quina manera, perquè potser hi ha més d'una... ens presentem de més d'una manera, no? Però claríssimament que sí, clar, hi serem i volem optar aquests recursos. I els reptes universitaris passen també per la sostenibilitat. En qualsevol universitat, la despesa elèctrica suposa una factura econòmica important i, en paral·lel, un elevat consum energètic. Per fer-hi front, la Universitat Politècnica de Catalunya ha aprovat un pla de cara al 2030 amb què fa un pas important per avançar en la transició energètica, aplicant mesures que ajudin a afavorir l'autoconsum i la preservació del medi ambient als seus centres. I el campus de Vilanova n'és un dels primers beneficiats d'aquest pla. La Universitat Politècnica de Catalunya ha plantejat una política més ambiciosa per afavorir la transició energètica als seus centres i es planteja en els propers 7 anys aconseguir generar com a mínim un 15% del seu autoconsum a través d'energies renovables, aprofitant el potencial dels seus campus. Així ho ha aprovat recentment el Pla Sostenible 2030 de la UPC, que inclou, per exemple, la instal·lació de plaques fotovoltaiques a molts terrats dels seus edificis. Un dels primers a tenir-les és l'edifici principal del campus de la Politècnica a Vilanova. S'acaben d'instal·lar i tota l'energia que genera s'utilitza directament a l'activitat diària de l'edifici i no és poca l'energia que es consumeix entre les aules i els laboratoris. La instal·lació té una finalitat pedagògica perquè serveix també perquè els alumnes coneguin com funciona i les seves característiques, per exemple amb 4 quilòmetres de cablejat. I sobretot també té una funció ambiental, intentant adaptar, per exemple, les hores de més consum als horaris de les assignatures. Hem de tenir una instal·lació que sigui intel·ligent, que jo pugui llegir què és el que estic fent i jo pugui fer polítiques per mitigar aquests aspectes. I això es pot extrapolar a altres llocs, no? Fins i tot es poden programar els horaris de les activitats que més consum energètic tenen. Podríem dir, per què aquest professor fa aquesta assignatura en aquesta hora? Doncs que en aquesta hora té un consum energètic molt elevat o en aquest pic que realment s'interessa que es faci en aquesta hora, perquè és més sostenible. Els 136 mòduls de plaques fotovoltaiques generen ara mateix un 40% de l'energia que necessita l'edifici. Per tant, ara mateix no és del tot sostenible i caldria ampliar de manera important el nombre de plaques, però la disposició de l'espai també té els seus límits. Ara bé, caldrà veure com serà en el futur, a mesura que evolucioni la tecnologia. El 100% no, però que podem arribar a ser molt sostenible, sí. Però bueno, esperem a les noves tecnologies, esperem que els nous enginyers que s'estiguin formant a l'ombra d'aquesta platja tinguin bones idees i contribueixin a incrementar la tecnologia i millorar la tecnologia que tenim. La Politècnica també ja està planificant com poder gestionar millor l'energia que generen les plaques fotovoltaiques i que no s'utilitza quan l'edifici està tancat, amb nous sistemes d'emmagatzematge del corrent elèctric. La Universitat Politècnica de Catalunya està presentant aquests dies el seu Pla Sostenible 2030 i just l'acaba de presentar també a Vilanova i la Geltrú, on s'hi han donat a conèixer les accions que inclou per al campus vilanoví. Una jornada de presentació que també s'ha aprofitat per donar a conèixer l'activisme del moviment internacional Rebel·lió Científica, un moviment integrat per científics que reivindiquen una altra manera de fer-se escoltar, tenint en compte la urgència amb la que caldria afrontar el canvi climàtic i els problemes ambientals que se'n deriven. Rebel·lió Científica vol fer un pas més enllà en les seves reivindicacions, generant debat i difusió de l'activitat científica, però obrint també la porta a la desobediència civil perquè els governs facin cas de la urgència amb la que cal actuar. Quizás estamos saturados de información y lo que hay que hacer no es tanto dar información sino dar herramientas. También un poco lo que venimos a hacer aquí es eso. Es, la concienciación ya está hecha, por así decirlo, sigue haciendo falta mucha en muchos espacios, pero también hay que dar herramientas para generar este cambio. Y por supuesto nuestra forma de verlo no es la única, pero queremos abrir el debate de estas formas y que cada uno busque la forma de actuar, pero también buscando esa forma de actuar de una forma común y de una forma justa entre los diferentes colectivos. A poc tots veiem que tots els nostres, les màquines, tota la nostra tecnologia que estem creant, tard o d'hora influeix en aquesta societat i aquest aspecte cada vegada més és més present
100% de les nostres assignatures, perquè les hem de tenir en compte, doncs, per exemple, a l'hora de dissenyar nous productes o a l'hora de dissenyar nova tecnologia aplicable a la nostra societat. I més qüestions. L'Associació de Veïns del Prat de Vilanova i la Geltrú denuncia, en una carta oberta al govern, la manca d'actuacions al barri. L'entitat és especialment crítica amb el projecte de camí pedalable de la costa del Garraf amb un traçat actualment intransitable paral·lel a la línia ferroviària. Reclamen adequar els camins i que aquests tinguin continuïtat, tant en sentit Vilanova com en sentit Cubelles, com es contempla, diuen, el pla FEDER de rehabilitació de la platja llarga. L'Associació de Veïns del Prat de Vilanova denuncia que aquesta senyalització és l'única mostra de camí pedalable de la costa del Garraf que hi ha al barri, res més. L'entitat veïnal lamenta que, més enllà de les indicacions, l'espai per on transcorren no estigui adequat, com ho garanteix el projecte inicial. A menys de 300 metres en direcció a Vilanova, el camí està tallat i no té continuïtat, i en direcció a Cubelles, el parterre paral·lel a les vies del tren, no permet una circulació fàcil per a vianants i ciclistes, amb forats, herbes i un parell de pistes de petanca enmig. Un itinerari que queda tallat en aquest punt, al límit de Cubelles, per la Riera. Els veïns reclamen un traçat segur i còmode per a vianants i ciclistes que eviti haver d'utilitzar la carretera, el camí vell de Cubelles o creuar les vies del tren. I sobretot que ens pugui unir amb el nucli de Vilanova ens facilitaria el poder anar amb bicicleta o caminant a Vilanova. Però clar, ara mateix nosaltres aquí l'únic que tenim és un servei d'autobús totalment deficitari. Aquest camí pedalable estava projectat que passés per la Cucanya i que anés paral·lel a tot el que és la via del tren. Se'ns va donar una data d'inici per l'estiu del 2021, després la van retrasar al desembre del 2021, després la van retrasar a març del 2022 i ara únicament han col·locat dues senyals aquí al barri. Aquesta no és l'única demanda que traslladen des de l'entitat veïnal al govern. Voldrien, per exemple, que reparés el pont de vianants sobre les vies, que fa una dècada que està inoperatiu i que presenta un estat de deteriorament. L'accés restringit obliga els vianants que volen creuar la via a utilitzar el pont dels vehicles, amb una vorera petita, diuen els veïns, i una brana poc segura. Des de l'associació també reclamen a l'executiu la millora de l'asfalt en alguns dels carrers del barri i lamenten que no s'hagués aprofitat la implementació de la zona verda i blava i l'ampliació de l'espai per a vianants per reparar-ho. Si ens trobem que es fan aquestes millores, es fa un carril de vianants a la calçada i després és totalment intransitable perquè a l'aglomerat hi ha forats, uns forats exagerats, i hi ha unes muntanyes, o sigui, no està en condicions. Inclús anant en cotxe has d'anar a 5 km per hora perquè és impossible, perquè si no et deixes als baixos del cotxe. I aquests que ara veuran són alguns dels productes que han començat a vendre avui els alumnes de cicle superior de primària de les escoles Vora del Mar i Maricel de Cubelles. Els han estat confeccionant al llarg del curs i avui s'han situat a les parades del mercat setmanal per acabar de tancar el procés de treball del cicle d'emprenedoria en què han participat. La jornada forma part del projecte en col·laboració amb la Mancomunitat, l'Ajuntament de Cubelles i la Diputació de Barcelona. La intenció és promoure la cultura emprenedora entre aquests alumnes que han pogut aprendre quin és l'esperit emprenedor i els valors que en formen part. Pues jo diria que hem après a treballar junts, perquè normalment els projectes ens costa una mica cooperar, però amb aquest crec que ens ha donat molt bé. I també a reutilitzar les coses i poder fer-les servir una segona vegada. Per exemple, tenim aquests organitzadors que són organitzadors fets amb rotllos de paper. O de cuina. Sí, i després, per exemple, tenim aquestes plantes que són amb ampolles. O aquestes utxes que estan fetes amb pots de Nescuí o Colacau. I les espelmes que són amb pots de iogurt de vidre. Sí. Doncs hem tingut que anar a l'Ajuntament a parlar amb l'alcaldessa perquè ens doni un espai per vendre el nostre prototip. Els ensenyem com funciona el procediment per fer una cooperativa,
des de formar-se al final, que és aquest de vendre els productes. Comencem doncs, per crear una junta, president, vicepresident, secretari, etc. Llavors venen a l'Ajuntament, fan una instància, tot formalitzat, demanen el seu CIF, el seu número d'identificació fiscal, i una vegada estan constituïts, doncs, llavors ja procedeixen a fer les seves manualitats, els seus objectes per poder vendre'ls amb finalitat doncs, per donar-los a una ONG. Va venir la Rosa a la biblioteca de la nostra escola per donar-nos el permís, uns papers i tot això. Punts de llibre, diademes, gomes, clips, i els diners seran, el 10% anirà a una ONG de Canvia per comprar mosquiteres. I Vilanova i la Geltrú ha reconegut empreses, institucions i entitats que han destacat durant el 2021 per la seva activitat i esforç en el marc de la novena nit del comerç i el turisme. Una cita que vol ser també un punt de trobada pel sector. La nit d'enguany ha volgut agrair i reconèixer negocis, projectes, institucions que han viscut un parell d'anys molt difícils en el marc de la pandèmia de la Covid i que els ha obligat a fer malabarismes per poder continuar amb la seva activitat. La trobada ha atorgat el Premi a la Innovació a Beneïda Bogeria, una botiga especialitzada en producte de pastisseria sense gluten. El Premi Trajectòria 2022 ha estat pel restaurant Marajol. El Premi Projecció de Ciutat 2022 recau en l'Escola de Submarinisme, Vilanova SUB. I el Premi Comunicació 2022 per a Frell Ilka, una botiga especialitzada en infants. El Premi Sostenibilitat 2022 ha recaigut, en aquest cas, en el restaurant El 19 de Vilanova i la Geltrú. També s'han lliurat diverses mencions, entre elles algunes a negocis per la seva llarga trajectòria i que per la seva història han estat claus per al desenvolupament del turisme o el comerç a la ciutat. També s'han guardonat Viu Comerç, el Gremi d'Hostaleria i Visit Vilanova per la tasca que totes tres entitats han realitzat, especialment durant els dos anys de pandèmia, adaptant-se a la realitat que han anat marcant les restriccions i que en moltes ocasions ha posat contra les cordes alguns dels seus associats. Durant la nit de l'empresa s'ha destacat la col·laboració público-privada durant la crisi de la Covid, una feina conjunta que en algunes de les polítiques tirades endavant, especialment les que s'implementen des dels ajuntaments, ha permès adaptar en la mesura del possible accions perquè el sector patís el menys possible els seus efectes. Després d'aquest temps tan difícil, tan complicat, és un dels sectors que més ha patit la crisi de la pandèmia sanitària i després crisi econòmica. És un sector que realment ha estat a l'alçada perquè ha lluitat en primera persona, han fet els deures, s'han posicionat com a destinació també segura i per tant això vol dir que han treballat moltíssim, a vegades amb suport i a vegades sense suport, per tant ells mateixos per tirar endavant. Viu Comerç, Visit Vilanova a través de l'estació nàutica i el Gremi d'Hostaleria, en aquesta pandèmia hem treballat conjuntament amb l'Ajuntament doncs, en l'elaboració del pla de xoc per totes les conseqüències de la crisi, tot el pla de reactivació, i per tant també és una manera de seguir treballant conjuntament, ja doncs, treballant amb el pla de màrqueting turístic que presentarem al juny, també diferents aspectes de restauració a nivell de calendari de campanyes que també estem treballant, o el nou pla d'enfortiment del comerç local que també estem treballant amb Viu Comerç i que en els propers mesos també presentarem. I prop de 500 alumnes de 6 instituts de Vilanova han participat enguany del projecte Cantem, un projecte pedagògic pel foment de la música entre alumnes de secundària i que s'ha treballat durant tot el curs. L'Auditori Eduard Oldrà ha acollit aquests dies aquests concerts de cant coral on l'alumnat ha pogut posar en pràctica tot el que han après, experimentant amb composicions d'arreu del món i sota la direcció artística d'Isabel Pla. Estudiants de l'Institut Joaquim Mir, el Dolors Mallafré, el Cabanyes, el CIM, Divina Providència i el Lluc i Rafeques han pogut pujar de nou a l'escenari després dels assajos previs a l'Institut. Uns concerts especials, ja que feia 2 anys que no es podien fer a causa de la pandèmia. Les veus han tornat a l'escenari i s'ha aprofitat alhora per enregistrar el concert, que formarà part d'un documental sobre tot el procés pedagògic d'aquest projecte Cantem. El resultat del documental es podrà veure el 19 de juny al mateix Auditori Eduard Oldrà. El cant coral serveix aquí com a eina de participació, de cohesió i de treball en equip, entre molts d'altres valors.
Els valors doncs, són els valors que té implícits fer música en grup, no? Treballar en equip, en aquestes edats en les que treballem, el fet de sortir un escenari que se'ls reconegui la feina que han fet és un tema que ajuda a que l'autoestima bueno, millori, que de vegades ja els hi convé. I en un cas com el que acabem de passar, aquesta pandèmia que no ens ha permès no? fer coses en comunitat, doncs és un valor més que té aquesta activitat. I la Camerata Eduard Toldrà tanca aquest diumenge la seva temporada de concerts abans de l'estiu i ho fa amb la veu del poble, sota la direcció de la concertino Ariadna Padró. Una fórmula que ha estat una aposta aquest segon tram de temporada amb què s'ha volgut posar en valor els músics de la formació i el treball per un so propi. La veu del poble proposa un programa de corda amb compositors que aboquen les músiques populars dels seus llocs d'origen, com Dvořák, Turina o Bartók, entre d'altres, també de Catalunya. Tot i que és el concert de tancament, no és estrictament l'últim abans de la temporada estival, ja que el 17 de juny es recuperarà el concert de Sant Esteve que l'última onada de la Covid va obligar a ajornar. El concert de 29 de maig, amb aquesta línia de treball amb concertino, doncs l'hem titulat La veu del poble. És un títol que el que vol explicar que el seu, és que el contingut d'aquest aquest repertori, el contingut d'aquest concert, hi hauran obres de compositors en què tenen a la música tradicional i folklòrica, a la tradició popular dels seus llocs, o bé d'origen o dels llocs on estan en un moment determinat, agafen aquesta música tradicional, aquest folklore, i l'incorporen en les seves composicions. Podrem escoltar obres de dos compositors catalans, La Mot de Grinyón i Joaquim Serra, dos compositors molt compromesos de la primera meitat del segle XX amb la cultura catalana, amb el país, per això van ser represaliats. Hem fet unes propostes treballant directament en concertino, sense directors o directores convidats, perquè ho hem vingut explicant. Aquest tipus de formació musical, cambrística, necessita tot sovint doncs, trobar-se en si mateixa, sense ingerències externes, diguem, de batutes. Amb això tanquem la temporada. Amb satisfacció una vegada més d'un públic fidel que manté el seient en l'auditori cada vegada que hi som. Un concert bonic, una música que es fa de molt bon escoltar i per tant esperem que amb això ens preparem per un bon estiu i per la temporada que ve. La Camerata Eduard Toldrà, doncs, que clou aquesta temporada oficial de concerts aquest mateix diumenge a l'Auditori. Acabem de seguida arribant als esports avui en prèvies d'un cap de setmana on la penya jove de les Roquetes i el Club Patí Cubelles poden aconseguir l'ascens de categoria i Club de Futbol Vilanova i Club Patí Vilanova Femení acaben la temporada demà, però el protagonista Vilanova serà el ciclisme amb la desena edició de la clàssica Isaac Gálvez. Consolidada com una de les curses més atractives del ciclisme català, la clàssica torna aquest any amb el seu recorregut habitual de 130 quilòmetres i amb els durs trams del camí rural per les vinyes del Penedès com a punts més espectaculars de la prova que des del 2011 se celebra en record del ciclista vilanoví. D'aquesta cursa i de tot el trajecte fins a aquesta desena edició en parlaran els companys d'esports amb Débora Gálvez, organitzadora de la prova. Ara tot seguit, de seguida que nosaltres acabem, ho fem i tornem per a dilluns. Que tinguin bon cap de setmana, que vagi molt bé.